Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Temps per l'entrevista a la segona part del Bon Dia Tarragona. Avui temps per parlar d'una festa que recuperem enguany, la festa del vi novell. La recuperem enguany perquè l'any passat va ser impossible a causa de la segona onada de la pandèmia del coronavirus, però enguany sí, el 6 i 7 de novembre, és a dir, no aquest cap de setmana, sinó el proper, dissabte 6 i diumenge 7 de novembre, torna a Tarragona l'Embotada, la cinquena edició, en aquest cas, de la Festa del Vi Novell. Bernat Ríos, molt bon dia. Bon dia. Bernat Ríos és el promotor, l'ànima de la festa, en representació de l'associació Santa Teca, Santa Teca, que no Santa Tecla, torna a l'Embotada, com dèiem, i no sé si torneu amb piles carregades, amb piles renovades, després de l'absència obligada de l'any passat. Bueno, sí, una mica. La veritat és que està tot un any sense fer cap tipus d'esdeveniment ni cap cosa, que és el que una mica ens motiva a nivell anímic. És dur, és difícil, com per tantes altres coses. No és el nostre principal objectiu, que és un hobby. Al final ho fem tot per amor a l'art. Però sí que és veritat que et quedes com una mica aturat, no? Sí, ens motiva, ens motiva. I aquesta cinquena festa com serà? Dissabte 6 i diumenge 7 de novembre. Què hi trobarem? I a on ho trobareu? Perquè aquí també hi ha una novetat. Sí, bueno, ho fem en dos dies. Fins ara, totes les edicions passades han sigut motu propi. O sigui, les hem organitzat nosaltres, hem demanat els permisos si fèiem servir carrer, però no teníem cap tipus d'ajuda ni finançament ni res. És el primer any que participa el Patronat de Turisme de la ciutat, amb la qual ja tenim una mica més de recursos i l'objectiu de fer-ho dos dies és, des de la perspectiva del Patronat de Turisme, també és que la gent hi participi, els visitants, hi participin d'una festa i visquin la ciutat i pernoctin o facin servir una mica els usos que ofereix la ciutat. Nosaltres ens hem plantejat, com tenim recursos, o sigui, fins ara no en teníem, ens hem plantejat la festa des d'una perspectiva més com les que fèiem al Castell d'Escornalbou o les que fèiem a Tarragona, al Mercat, que és començar pel matí i anar barrejant activitats gastronòmiques, lúdiques, culturals, i itineraris, etc. Si vols t'explico una mica el que fem. Sí, sí. I comencem dissabte fent uns tallers de cistelleria, que la gent s'ha d'apuntar. Tot això s'ha d'apuntar la gent Teniu una pàgina web? A la web de Santa Teca o a la web del Patronat de Turisme, que és tarragonaturisme.cat. O santateca.cat. Santa Teca sense la Santa L, ja Teca. Dius bé, perquè fins i tot encara avui en dia hi ha gent que et diu, us heu deixat la L. I bueno, us heu equivocat, però... no som Santa Tecla. Exacte. Oficial, no som les festes. Exacte. Fem una festa, però no, sí, la, sí. No la festa major. Fem una major. Festa vinculada amb la ciutat, no? Al final el joc de paraules va ser una mica arran de començar fa 10 anys a les festes de Santa Tecla. Bueno, comencem a les 10 del matí amb tallers de cistelleria, amb una cistellaire que la gent vestirà, els que s'apuntin, perquè les places són limitades, vestirà una ampolla de vidre. Que és, el que hem intentat és lligar-ho tot al voltant del món del vi i el que passava al segle XIX o segle XX fins a les dues terceres parts de la primeria del segle XX a Tarragona, que el vi era la indústria potser més important o la més important. Aleshores, la cistellaire el que fa és vestir amb vímet una ampolla de vidre, que és el que habitualment feien els oficis de l'època. Al mateix temps, aquell dia i el diumenge, hi ha durant tot el dia mostra dels oficis que hem pogut trobar que encara facin coses que feien a l'època. I el més important és l'embut. Potser encara hi ha gent que no ho sap perquè encara no ho han vist, però l'embotada ve de l'embut i és un embut que tenia el bec una mica girat i la gent el tapava amb el dit per beure, com si fos un porró, però tu no giraves a l'embut, sinó que aturaves el raig amb el dit, amb el pulgar. I es feien de llauna. Tarragona estava farcida de llauners, igual que de cellers. Ara no en queda cap, ni de llauner ni de celler. De cellers que feien vi dins de la ciutat, no botigues de vi. Bueno, fem un itinerari guiat a les 10 i quart en castellà i a les 11 i quart en català. Un itinerari tant dissabte, però... com diumenge. L'itinerari comença al portal del Roser i passegem per tota la part alta, per lo que eren antics cellers,
O sigui, ens aturem davant de llocs on hi havia hagut cellers importants o de renom o els més coneguts o els que tenim referenciats, no? La primera vegada que vam fer la Festa de l'Embotada teníem 9 cellers referenciats. La última, a la quarta edició, teníem ja 44 referents. Déu-n'hi-do. Sí, a més va ser maco perquè encara hi ha gent viva que, clar, va, que recorda, que, no? O que participava o que la seva família el tenia, el celler, que fins i tot algú va treballar. I vam rebre molta informació a partir de la memòria oral. Vam fer una crida i molta gent va venir a la festa, alguns amb els embuts originals de l'època i altres explicant-nos històries de la seva família, o que son pare tenia un celler, o que el seu tiet treballava anant a buscar el raïm a Tarragona, el que quedava de Camp de Tarragona abans de que arribessin les indústries químiques. I, bueno, interessant, perquè vam rebre molta informació. Fem l'itinerari, en un dels itineraris ens acompanyen els castellers, la colla de xiquets de Tarragona, fent un pilar a l'antiga, vestits a l'antiga. Antigament també els castellers, els cellers, quan... Clar, bueno, faig un incís. La Festa de l'Embotada estava relacionada amb la verema i quan el vi es podia beure. Acostumava a coincidir amb les festes de Santa Tecla. O sigui que al final no estem tan lluny de la L aquesta que ens falta. La Santa Tecla era una festa... Doncs, jo no sóc historiador, igual, i ara estic igual dient una bestiesa, però antigament les festes religioses estaven damunt de festes paganes, no? I probablement coincidia amb la Festa de la Verema, que a Tarragona es veremava al començament d'agost, 20 dies després el vi ja estava fermentat, total que a setembre ja es podia veure. I l'embotada consistia en això, posar uns bancs a fora dels cellers, la gent bevia amb un embut, i feien la festa. De tant en quant apareixia algun músic, de tant en quant apareixien els castellers, els músics i els castellers bevien gratis perquè a canvi feien... els castellers un castell, els músics tocaven l'instrument que fos, no? O cantaven, o el que, qualsevol cosa. Una festa de pagesos i pescadors, bàsicament. Tot això s'explicarà en aquests itineraris que... Sí, sí, això ho explicarà mil vegades millor la persona que ho estigui qui, fent. Qui us fa la...? Ho fa una empresa que es diu Argos Tarragona, i segurament és el Julio Villar. Molt bé. Afegim una mica de recreació històrica, o sigui que no és només l'explicació, sinó que també recreem situacions en les que en l'època es donaven. Què més coses feu, a part dels itineraris? Després, clar, la festa principal es fa a la plaça del Rei. Uh-huh. Venen 20 cellers de la província de Tarragona, o tots vinculats una mica amb la zona de Tarragona, i tots ofereixen el vi novell. No són cellers que normalment facin vi novell, és a dir, és l'única oportunitat que té la gent de tastar el vi que fan ells acabat de fermentar i comparar-ho amb el vi que fan habitualment. Hi ha força diferència, o sigui, el vi fins que no madura i evoluciona una mica no acaba tenint les característiques que té quan el bevem d'una ampolla, però quan està acabat de fermentar té moltes coses que desapareixen amb el temps. Bueno, això és interessant. Al mateix temps, a la plaça del Rei fem un concert vermut amb uns músics que també ens acompanyen en l'últim itinerari, que són los Feos. Fan música swing amb saxos i una mica per acompanyar. Hi ha servei de restauració, hi ha el cortijo, el tamboret, el llagut, una associació que es diu La Clotxa, una parada de verdures que fan producte vegetarià que es diu I un Raba. Bueno, tot això és perquè la gent pugui estar allí asseguda, hi ha taules i cadires, escoltant música, tastant els vins, veient els oficis que havia en l'època i menjant producte de territori, de qualitat o de primera qualitat. Una mica perquè la gent estigui a gust. Al mateix temps ens anem preparant perquè a la tarda comencem amb poesia acompanyada de música, a la Casa Canals. Vam començar a muntar la festa quan la Covid encara estava... amb moltes restriccions i vam haver de buscar aforaments restringits i limitats. La plaça del Rei se'ns complicava. Bueno, la Casa Canals és un lloc xulíssim, una mica petit per aforament, però ja està bé. Els jardins de la Casa Canals. Meritxell Cucurella Jorba, que és una poeta que ha guanyat uns quants premis de poesia i vindrà a recitar temes relacionats amb el vi, acompanyada d'una violinista, que és la Laia Escartín, que després actua amb la seva germana, que es diu Flàvia, també a la Casa Canals, amb un grup que es diu Escartín Sisters. A tot això, la plaça del Rei continua amb el seu moviment. Fins les 8. La plaça del Rei a les 8 la tanquem.
i a 9:15 a l'església de Sant Miquel hi ha la Imperfecta, que és una companyia de dansa, dansa-teatre, que fan una representació referenciada en un llibre de Tecla Martorell, que és una escriptora de Tarragona, que parla de les oblates, de les monges oblates. És a dir, Memòria de les Oblidades, que bueno, és una història una mica dura perquè representa la història de la presó femenina durant l'època franquista, no? I les represaliades de Tarragona, i fins i tot va haver una dona afusellada. Bueno, aquí acabem dissabte. I el diumenge hi torneu. Diumenge hi tornem a començar amb les visites guiades, tornem a tenir la mostra d'oficis, tenim una altra vegada servei de restauració, no estan els cellers, però sí que tenim vi novell, o sigui, tots els vins celleristes ja no venen el diumenge, però el diumenge tenim una barra on tenim vi novell, tornem a tenir música, que en aquest cas és rumba catalana, que són els Xatos, que és un grup de Tarragona que molta gent els coneix, per no dir tothom, i en principi aquí s'acaba. Però déu-n'hi-do, heu crescut en relació a les anteriors edicions, no? Suposo que sí. El suport del Patronat Municipal de Turisme que ens comentaves al principi fa que la festa tingui molta més fortalesa, per dir-ho d'alguna manera. Sí, està clar que si no tens recursos no pots fer coses, al final els diners manen i pues, per poder pagar els músics, per poder pagar la mostra d'oficis, tota la infraestructura, equips de so, tal, al final abans ens ho fèiem tot entre nosaltres com podíem, ara ja podem disposar una mica de musculatura per poder fer coses més interessants. Això, Berna, creus que suposa un punt d'inflexió per l'embotada? És a dir, ara arribarem a la 5a edició de la Festa del Vi Novell. A partir d'aquí, si es manté aquest suport del Patronat Municipal de Turisme, vol dir que podeu fer un salt endavant important? Sí, de fet, des de l'associació, o sigui, jo estic com a representació de Santa Teca, però som uns quants. Sempre hem cregut que aquesta festa hauria de ser de la ciutat. O sigui, no, nosaltres l'únic que hem fet és una recuperació històrica d'algú que s'havia perdut perquè ningú li havia donat la importància que tenia, potser. O encara no li havien donat la importància. Sí que és veritat que nosaltres hem agafat el relleu una mica del Benito Vágenas, que era el propietari del restaurant Naracata, que ja no està entre nosaltres, ni el restaurant ni el Benito. I ell es va moure bastant amb recuperar aquesta festa. Bueno, nosaltres vam agafar el relleu una mica sense saber-ho, perquè després vam saber que ell s'havia mogut bastant i vam pensar, ostres, pues això està la mar de bé. I jo crec que hauria de ser una festa de la ciutat, o sigui, que organitzés directament el Patronat de Turisme o Cultura o la ciutat en general. Però, mentrestant, de moment vosaltres ja esteu disposats a seguir-hi. Sí, a donar el cops de mà que facin falta. Al final, nosaltres sols som una associació sense ànim de lucre i donem per el que donem. O sigui, arribarà un moment que... En qualsevol cas, l'objectiu inicial es manté, no? Quan el vau voler recuperar aquesta festa, els objectius aquests de donar a conèixer aquestes tradicions vinculades precisament al territori, no? A l'entorn, a la terra de la ciutat, això es manté. Sí, clar, nosaltres com a associació defensem el consum de producte local, de qualitat i el vi... Allò que anomenem tant de producte a quilòmetre zero, no? Sí, que cada vegada s'està consumint més i la gent té més consciència. I la pandèmia potser ha ajudat a que la gent descobreixi coses que són fantàstiques al costat de casa. Però el vi és una d'elles que creiem que és bastant important i molts dels vinaters que hi ha al voltant de Tarragona acaben exportant doncs, quasi 3/4 parts del seu producte. Amb la qual cosa aquí es consumeix poc o molt menys vi del que es consumia abans, no? Abans, jo recordo mon pare que dinava i sopava amb vi, i ara, això és bastant difícil. Ara hem perdut aquest costum. Només bevem vi quan sortim a sopar fora, segurament. Al restaurant. Mm-hmm. Bueno, no estem fomentant el consum d'alcohol, que no té res a veure. És una mica un producte molt nostre, que és la nostra cultura. Som un país mediterrani, i el vi és potser, juntament amb l'oli i el pa i el peix que ens dona el mar Mediterrani, un dels productes es treien. Per cert, que aquests 20 celles que hi participaran dissabte 6 de novembre, els heu triat vosaltres, els heu anat a buscar, com ha anat una mica la selecció? Sí, bueno, la majoria són els que van començar a funcionar de la primera embotada, o sigui que han repetit, la primera embotada eren 7 cellers, i hem anat creixent, i entre ells també s'han anat dient, i alguns se'ns truquen i diuen, escolta, jo vull participar. De fet, si haguéssim obert el ventall fins a 40 cellers, tindríem 40 cellers, però és que no sabem com col·locar-los. No? Clar, no hi ha espai suficient a la plaça del Rei. La plaça del Rei és prou gran,
provincials ja ocupen un bastant d'espai. Molt bé, doncs tota aquesta oferta la podreu veure no aquest cap de setmana, sinó el proper, recordeu, el dissabte 6 de novembre, també diumenge 7 de novembre, amb totes aquestes activitats que ens comentava el Bernard Ríos, i recordem tota la informació per apuntar-se als tallers, a les visites, tot això a la pàgina web de Santa Teca, santateca.cat, no? santateca.cat, o a la del tarragonaturisme.cat. Molt bé, tota aquesta informació, teniu una setmana de marge per anar-hi pensant, perquè això, com dèiem, serà el cap de setmana del 6 i 7 de novembre, la cinquena festa de l'embotada. Bernard Ríos, de l'associació Santa Teca, gràcies, que vagi molt bé, felicitats per la iniciativa. Gràcies. I també per tenir el suport, més suport econòmic de l'Ajuntament, que això fa que la festa sigui molt més gran. Que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies al Bernard Ríos, de l'associació Santa Teca, protagonista aquest matí aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat.